vespre a tots i a totes. Benvingudes en el primer acte polític de precampanya de la Crida per Palma a les eleccions municipals del dia 26 de maig. Primer de tot, vull donar les gràcies a tots els que heu participat en aquest magnífic videoclip i molt especialment als companys que l'han produït i que l'han muntat. Gràcies a en Joan i a en Marc. La música del videoclip és d'un grup de joves talents musicals de Mallorca, el grup Xarxa, que han col·laborat per realitzar aquest treball amb nosaltres. Agrair també a tots vosaltres la vostra presència en aquest acte, gràcies també als mitjans de comunicació que han vingut per cobrir aquest esdeveniment. És la primera vegada que Crida per Palma es presenta a unes eleccions. La Crida és una formació política molt jove. Va iniciar la seva trajectòria a finals d'estiu del 2018 i el primer manifest de Crida per Palma es va fer l'octubre de l'any passat. Aquest manifest es va constituir a partir de les confluències ideològiques d'un grup de persones que venien de diferents lluites, moviments i plataformes de lluites socials. Aquí a l'escenari teniu una mostra d'algunes d'elles. Aquest manifest marcava l'inici del nostre projecte polític i neix amb la voluntat de capgirar tant el model de fer política com el model de la nostra ciutat. D'aquí el lema de la campanya. Un projecte que prioritza els interessos de la majoria sobre els interessos de les èlits i del mercat, que fa incidència a la descentralització del poder i a la participació de les persones en la presa de les decisions que les afecten. Tot i que aquestes eleccions municipals es desenvolupen dins d'un context marcat pel resultat de les eleccions generals de diumenge passat i també per les autonòmiques que es faran a la mateixa convocatòria, la proposta de Crida és una proposta lliure, feta des del compromís i des de l'honestedat, que no li deu res a ningú. I això, precisament, és el que ha permès armar un projecte valent que no es deixa atemorir per les pressions externes. Amb aquest acte d'avui volem traslladar-vos al ferm propòsit de fer de Palma una ciutat més dinàmica, participativa, sostenible i justa. Per això, per fer aquest acte, hem triat un marc ple d'història, l'Institut, l'Estudi General Llulià, bressol de la nostra cultura i de la nostra llengua. Per conèixer els detalls d'aquesta proposta política, donant pas a la número 2 de la candidatura de la Crida per Palma, na Laura Dorado. Baleares suma 158.000 plazas turísticas desde 2015, el mayor aumento de su historia. 900 vuelos en un solo día. Nuevo récord de turistas en Baleares en 2018. La vivienda cuesta en Baleares 83.000 euros más que la media. Un hombre asesina de varias puñaladas a su exmujer en una tienda de muebles de Palma. Jo no sé vosaltres, però estic fins als ovaris. Duim tota la vida la gent com lentament Palma s'ofega, perdent els espais públics que li pertanyen a la gent, perdent la feina i fins i tot perdent la casa. Palma s'ha convertit en una ciutat cada vegada més hostil per la gent que la vivim. Duim tota la vida assistint a la venda organitzada d'una ciutat, una venda planificada per les elits financeres, executada pel Partit Popular i consentida i perpetuada per la passivitat d'una esquerra inútil que no ha sabut donar una alternativa. I no només no ha sabut donar una alternativa, sinó que duim 4 anys de govern de pacte de progrés i objectivament podem dir que estan pitjor que quan varen començar. La condemna de les polítiques neoliberals de la Unió Europea i de l'estat espanyol aquí se tradueixen en gestió de la misèria, desestacionalització i nous rècords cada any. Rècord de creuers, rècord de vols, rècord de turistes, rècord de cotxes, de carreteres congestionades, rècord de precarietat, rècord de misèria i de dependència del monocultiu turístic.
Turisme sostenible, diuen, desestacionalització, better in winter, i la voràgina de la massificació s'ha eixamplat en tots els sentits. Més i Podem i el PSOE s'omplen la boca de regular el lloguer turístic quan van ser ells mateixos qui el van permetre a totes les Illes Balears. Ja està bé, prohibim el lloguer turístic completament, sense excepcions i sense por. No és una qüestió de turismofòbia, és pura supervivència. No volen ser expulsades dels nostres barris mentre contemplam lentament com l'especulació immobiliària engoleja els nostres habitatges pujant els preus dels lloguer fins a l'absurd perquè hi ha gent que en una setmana de visita se gasta el mateix que en una família en tot un mes. No és una qüestió de cercar-se una ciutat moderna i europea, que diuen alguns, no si això implica estar sotmeses en el mercat global. Volem una ciutat viva per tota aquella gent que l'habita, i punt. Per Palma només hi ha una sortida, fer un gir de 180 graus i avançar cap al decreixement turístic. S'han acabat els temps del tot cival, s'han acabat els temps del tot inclòs, d'un ja massa anys d'accessos i de creixement desmesurat. I fins aquí hem arribat, perquè sense límits no hi ha futur. Som conscients també del repte que suposa capgirar Palma, de les limitacions de les institucions municipals sotmeses a l'estat espanyol i a una Constitució immòbil, a l'herència del franquisme. Sempre ens han dit que això que volem és impossible, que no se pot fer, però només és impossible en les seves formes. Només és impossible si creus que la política se delega un pic cada 4 anys i després el carrer ja no és útil. Nosaltres ho farem possible perquè sabem que només amb la participació popular continuada i la lluita en el carrer poden superar les limitacions de les institucions. El pacte de progrés va arribar al govern gràcies als vots de milers de persones convençudes en un canvi i després de la mobilització popular més gran que ha vist Mallorca. I en acabar, varen buidar els carrers, ens varen demanar que guardessin les camisetes verdes i nosaltres les traiem aquí avui perquè estem orgulloses de la dignitat mostrada per totes aquelles persones que varen guanyar-se els carrers fa 4 anys. La nostra aposta municipalista passa per un canvi en la forma d'entendre la política, on la democràcia no sigui només una festa que se celebra cada 4 anys, sinó una forma quotidiana de participació i de presa de decisions. El nostre compromís és de lluitar per construir un nou model econòmic i social capgirant la forma de prendre les decisions cap a un sistema de baix cap a dalt, i no la inversa. La cosa no va de cedir la gestió del 100% dels pressupostos i crear-se tan ampla dient que tens pressupostos participatius. Només generant l'estructura necessària cap a la creació d'un poder popular estable i amb la participació continuada de la gent podem recuperar Palma. Recuperem Palma per a fama entre totes. Entre totes i per totes. Recuperem Palma per les joves, per la gent gran, per les dones, per les migrades, per les lesbianes, per les trans, perquè aquesta és una terra d'integració i de solidaritat. I qui vengui amb el discurs de sodi a fer-nos tornar a temps de por i de foscor, ens trobarà ben davant, disposades a no retrocedir ni un mil·límetre, perquè Palma és i serà antifeixista, i ni aquí ni enlloc no passaran. Tenim la memòria ben present de la lluita de tota aquella gent que va guanyar tots els drets que avui hem de tornar a defensar. Drets com a treballadores, com a dones, drets lingüístics i culturals. A Palma fem una aposta ferma contra l'oblit i per la memòria històrica i sense més dilacions ja tombarem la feixina, monolit de la vergonya, que ens recorda la covardia d'aquells que encara governen. Ens diuen que dividim l'esquerra i que el vot útil és la forma de contenir a l'extrema dreta. Però precisament l'amenaça del feixisme és real perquè aquesta esquerra inútil, l'esquerra de la gestió de la misèria, no ha sabut establir un projecte seriós i transformador per Palma. I nosaltres venim aquí a presentar-vos un vot que no només és de contenció puntual de l'extrema dreta, sinó de treball diari per la construcció d'un nou projecte per Palma, feminista, solidari i rupturista, que se converteixi en el nostre major blindatge davant del feixisme. I tanmateix, hem de recordar que el feixisme no és l'únic enemic a batre, perquè el final de l'estat del benestar i la reconversió del règim del 78 han fortit a l'extrem un patriarcat que ens assassina cada dia pel simple fet de ser dones. I estem cansades d'atacs constants en els nostres cossos perquè morir assassinada és l'extrem d'una cadena de menyspreus quotidians, salvatges i institucionalitzats.
que justifiquen els insults, maltractaments, abusos i violacions, amb una justícia de merda que absol impunament el masclisme. I ja n'hi ha prou. Ens volen vives i amb vides dignes. Ens volen vives i amb vides dignes, amb capacitat plena per decidir sobre els nostres cossos. I tot i que nosaltres, les feministes encausades, sí que mos condemnin i mos reprimeixin, juntes mantindrem sempre la dignitat per cridar una i mil vegades per un avortament lliure i gratuït. Però, per sort, no estan totes soles. Som una multitud de dones amb la sororitat per bandera, cada vegada més conscients de la necessitat d'un canvi que sacsegi la nostra societat fins als fonaments. I així ho varen demostrar aquest 8 de març. Un 8 de març on milers de dones varen inundar els carrers per mostrar que per nosaltres cada dia és 8 de març, per mostrar que per nosaltres el feminisme és vida i que només nosaltres podem aturar el món que nosaltres mateixes posam en marxa. I ara és hora de posar la vida en el centre, de construir des de la base una ciutat feminista àmplia, oberta, amable i combativa, i nodrir-nos d'un moviment feminista que ha fet feina tota la vida per arribar a on som ara mateix. Pel nostre apoderament col·lectiu, com a dones diverses, totes amb la nostra identitat i sexualitat, marcades per la nostra classe social o racialitzades, però juntes. Som les 3 i les 1000 voltes rebels i ha arribat el moment de capgirar aquesta ciutat. Visca la lluita feminista i visca Mallorca! Com a exemple de proposta municipalista, com una altra manera de fer política i amb el propòsit de crear sinergies amb altres candidatures municipalistes de Mallorca, han convidat en aquest acte Ana Marina Llobera, regidora de l'Ajuntament de Pollença i cap de llista d'Alternativa per Pollença, una candidatura independent que ja forma part de la gestió municipal a Mallorca, una fita a la que nosaltres també aspiram. Endavant, Marina. Bon vespre a tothom. És una alegria ser aquí. Primer de tot, saludar els presents i sobretot saludar la Crida per Palma, perquè crec que sempre és una molt bona notícia el sorgiment de partits municipalistes i clarament si se plantegen des de, com és aquest cas, des d'una perspectiva rupturista i combativa. En aquest sentit, crec que tenim molta feina, molts de reptes per davant, bàsicament de consolidar aquest espai polític, perquè realment creiem que fan falta opcions radicals, opcions que qüestionin aquest model socioeconòmic, sense complexes, de manera clara, opcions radicals que qüestionin el funcionament d'unes institucions que estan corcades de per totes bandes i a tots els nivells i fugint d'aquest sempre s'ha fet així, fugint d'aquest mantra absurd i repetit tantíssimes vegades i assumit tantíssimes vegades per l'esquerra oficial de representar o governar per tothom, perquè ja sabem que quan se governa per tothom en realitat se governa per uns i pocs. Per tant, fugir d'això, governar per la majoria, que és un concepte distint, i també lluitar des de dins, si és possible, contra allò que nosaltres anomenem el govern de tècnics, perquè hem de tenir clar que la tècnica mai és neutral i sempre ha de ser qüestionada, sabent sota criteris tècnics un munt de coses que tots sabem que de neutralitat tenen poca i és aquesta la coartada moltes vegades per fer o no fer determinades accions molt necessàries. Perills n'hi ha molts, perills possibles del desànim si no s'aconsegueix una representació o si s'aconsegueix d'una excessiva institucionalització, però jo crec que aquest no és el vostre problema, perquè realment teniu una llista que he vist feta i formada de gent incombustible, diria, compromesa, curtida, i crec que aquests no són perills que puguin afectar en aquesta candidatura. He de dir que sou molt valents i molt valentes. Líder de Pollença ciutat mos pareix una monstruositat inabastable, bàsicament per gran, però tot i la diferència de tamany i de població, crec que tenim bastantes coses en comú
un mandat, per una banda, un mandat aquest que ara acaba amb un govern progressista que no ha estat satisfactori, que no ha complert les expectatives generades, que no s'ha atrevit a afrontar de manera valenta aquells problemes importants per la vida digna de les persones i a més d'això també tenim en comú, crec, unes problemàtiques semblants, molt greus, sobretot aquelles relacionades, diria jo, amb turisme, amb habitatge. Me refereix a l'expulsió de veïnats que no són propietaris, òbviament. Per exemple, a Pollença en 10 anys han perdut 1.000 habitants que se n'han anat a pobles de l'entorn, precisament expulsats per la falta de lloguer residencial i a preus assequibles, que clar, òbviament pugen per la competència i per l'expectativa de guanys generats sobre el lloguer turístic, una economia també, en el nostre cas, sota règim de monocultiu turístic. Tenim, per exemple, vaig fent comparatives a Pollença, un poble de 16.000 habitants, tenim 25.000 places turístiques i pràcticament només la meitat són legals. A conseqüència d'això tenim una ràtio de turistes per resident de les més altes del planeta, tenim 25 turistes per resident, i la destrucció indiscriminada del territori i la desaparició de la funció real del sòl rústic. Tenim l'equivalent de 38 hotels en sòl rústic, en xalets, en piscines, sòl rústic, molt d'ells, per no dir la majoria, de construccions il·legals. Però també crec que a part de les problemàtiques, com a partits, crec que poden tenir també molt en comú, i tenim molt en comú, la defensa del territori, la reivindicació de l'ecologisme, del feminisme, de l'antifeixisme, de l'anticapitalisme, i crec que en aquest sentit, de qualsevol manera, poden ser organitzacions germanes, i això. Òbviament, les dificultats a les que ens podem enfrontar són moltes. L'hegemonia de la lògica del capital està estesa en tots els àmbits i és difícil de combatre, en la cultura, en l'àmbit cultural, en l'institucional, en el productiu, en el financer, l'ideològic, però si és per això que viure vol dir prendre partit, doncs crec que no tenim més remei que seguir donant la batalla. Nosaltres, com segurament sabeu, l'Alternativa per Pollença, amb tota l'honestedat i la humilitat possible, fa bastants anys que estem compromesos i fem feina per intentar un futur millor per totes, o almenys per la majoria de les persones del poble, i per això, des d'una perspectiva municipalista, d'esquerres, feminista, ecologista, apostant per un municipi que situï les persones i la vida en un centre, que promogui una economia propera, solidària, que garanteixi la protecció del territori, del medi ambient, i creiem que amb això hi podem estar tots d'acord. En aquesta línia nosaltres ens hem marcat una sèrie d'objectius que volem compartir amb vosaltres perquè creiem que poden formar part d'un consens prou ampli si aspiram a donar unitat i a donar contingut a les diferents organitzacions municipalistes que tenim a l'illa, però que sempre ens acaba costant establir xarxes sòlides entre nosaltres. I, bàsicament, ho plantegem així, per començar a tenir un poble, una ciutat vivible, que prioritzi els drets i la qualitat de vida dels residents per damunt dels visitants i que faci que tinguem un poble cohesionat enfortint els llaços comunitaris. Nosaltres tenim molts de nosaltres la impressió que cada vegada més el nostre poble se converteix en un decorat. Nosaltres som els actors d'aquell decorat i allà el principal no són nosaltres, no som els residents ni les nostres necessitats, sinó que el principal és la generació de benefici privat a costa de la qualitat de vida dels residents. Creiem que s'han de prioritzar les necessitats materials bàsiques, de lluitar per la justícia social, qüestió d'habitatge, de subministrament, de garantir un subministrament bàsic d'energia, revisar tot tipus d'ordenances per establir progressivitat fiscal. Tot això és una feina que encara tenim pendent de fer, després d'haver passat un govern suposadament d'esquerra. Fer un poble inclusiu, igualitari, respectuós a la diversitat funcional, de gènere, d'origen, d'orientació sexual, amb les diferències d'edat, potenciar les formes d'economia social, col·lectiva, cooperativa, la justícia fiscal, prioritzar l'economia local dirigida als residents i no que passi això que cada vegada passa més, que arriba l'hivern, que el poble queda desert, volvemos en marzo i ja ens veurem. Tenir un poble respectuós amb el medi ambient, amb els animals, promoure un poble actiu, saludable, donar importància a les necessitats de desenvolupament personal, educatives, creatives, culturals de la gent. Això és importantíssim i normalment se deixa de banda i com a la qüestió darrere del programa. I tenir un poble protector de lo comú, de la història,
del patrimoni, de la cultura i democratitzar les institucions en la mesura del possible, tenint ben clar què són les institucions en aquest règim, fer-les el més àgils i transparents possibles. Això per nosaltres són els principals objectius que creiem que han de guiar les nostres polítiques i que plantegem com a possibles punts de trobada a les diferents forces municipalistes que hi ha a Mallorca i que crec que la Crida per Palma és un exemple molt clar d'elles. Només dic que segur que amb aquesta lluita nosaltres ens hi trobarem i res, endavant, companyes, i molta força. A una illa mediterrània, a una illa mediterrània, a una illa mediterrània, a una illa mediterrània, on la mar era tan clara i tan netes les mirades que es veien els peixos nedant entre les onades d'una illa mediterrània. Sa pradina m'ho contava, una postal oblidada dins un claix arraconat d'una illa mediterrània. Oliveres i marjades a les valls, a les muntanyes, pins damunt la serralada, blanca de mar salada, amb olor de naftalina. M'ho contava sa pradena, una postal oblidada dins un claix arraconat d'una illa mediterrània. I una ciutat esvaïda, i una cultura extingida, i una gent avergonyida, i una terra maleïda, i una mar que sempre triga, i una mar que sempre nega, i una mar plena de veda, i una mar i enmig una illa. I colors de confit que es desfà dins l'aigua et mostren el camí. I milions d'estornells, i milions d'estornells dibuixats en l'aire et mostren el camí. Adéu, Mallorca, adéu! O la Crida. Llibertat, preses polítiques, lliure de tots els exiliats.
basta de xerrameques i de mentides, xerrem clar. Bandecos sobiranistes diuen defensar el parlar i mentre fan autopistes i es vinclen al castellà. Cada vegada sento el món com va girant davall de les meves petjades. Cada vegada es pot sentir aquest món sagnant, la seva pell contaminada. Malgrat tot, el món encara es mou, malgrat tot, encara gira, malgrat tot, tornarà a sortir el sol, una vegada i una altra segueix girant. Cada vegada es veig gent que segueix gratant en aquest món ple de ferides. Cada vegada em sembla la desesperant d'un món que està perdent la vida. Vull sentir viure al món, vull sentir com es mou, vull desfer tants anys i oblidar tantes mentides, seguir girant. Que puc sentir que el món encara és el més fort. Ell és qui viu i deixa viure. I potser un dia més serà damunt tothom la seva força incontrolable. Malgrat tot, el món encara es mou. Malgrat tot, encara gira. Malgrat tot, tornarà a sortir el sol. Una vegada i una altra segueix girant. Un fort aplaudiment per aquesta gent que tenta vora intentant canviar les coses. Jo no sé res de nada, però deixar respirar. Quan només quedin les rates, el món seguirà girant. I el món seguirà girant, el món seguirà girant. Quan només quedin les rates i no pugui respirar. Quan només quedin les rates i no pugui respirar. Ja podeu aplaudir. Jo sé que avui és només acompanyar una mica la part profunda i fonda d'aquest acte polític, però com que té molt bona gent aquí, en faré un altre més i vosaltres no diu que no ara, que diu fatal. Bé, la d'abans se deia una illa mediterrània, aquesta xerra d'una altra història totalment diferent, se diu Mediterrània. Xerra d'aquesta Mediterrània que no deixa de ser, aquesta bonica, dels penya-segats de tramuntana, del sol, damunt la mar de Pollet, sense tant de guiris, sense sentir-nos figurants, a la merda del carrer. Puc sentir l'onada persistent, esculpint la roca eternament. Vaig al cel reflexat en la mar, l'univers ple d'estrelles de sal, altes serralades, vells penya-segats, serres oblidades, boscos ancestrals.
Sentir la màgia de la nit com talleix d'estrelles l'infinit. Horitzons de cauen sobre la tarda o marí ponent-se dels atlants d'una una espurna del foc dels instints que la mà profunda banya els meus fills. La mà s'embriaga jugant amb el vent mar Mediterrània donant sentiment. Bé, moltes gràcies a en Tomeu Quicles, un cantautor que coneix molt bé la realitat de la nostra ciutat i també de Mallorca i que per cert és a les llistes també de la candidatura de la Crida. Gràcies, Tomeu, per la teva música i per les teves lletres tan certeres. Gràcies a tothom. El projecte polític de Crida té com a element central la conquesta de les sobiranies. Volem decidir de forma participativa, independent i democràtica els elements que determinen la nostra vida en societat. Decidir sobre com volem governar-nos, com ens volem finançar sense haver de demanar permís a ningú. Per això cal un canvi radical de les relacions amb l'Estat, la ruptura amb el règim del 78. Com a mallorquines dels Països Catalans, volem exercir el dret a l'autodeterminació i construir un nou país, una república pensada per i per a les classes populars i en respecte a la seva diversitat, que és la seva riquesa. Al Principat ens duen anys d'avantatge i ens ha semblat imprescindible comptar amb l'experiència d'unitat popular que ha estat la clau per vertebrar país i per acostar la política al ciutadà. Per això hem convidat avui a Natàlia Sánchez, diputada de la CUP al Parlament de Catalunya. Benvinguda, Natàlia. Bon vespre a tots i a totes. Primer de tot, agrair-vos que ens hagueu convidat. És un plaer estar avui aquí i, a més, estar palpant aquest entusiasme, aquesta energia, que és l'energia de quan neix una cosa nova, no? Una cosa que és necessària i, com han dit les companyes que m'han precedit, que és tan necessària a Palma. També un segon agraïment a totes les que heu fet possible aquest acte, perquè no només les que sortim aquí davant som les que fem els actes, sinó que hi ha molta feina prèvia, des d'encartellar a posar cada una d'aquestes samarretes que signifiquen tant. Per tant, moltes gràcies també. I també agrair especialment, i insistiré en aquest agraïment, a tota aquesta gent valenta, atrevida i generosa de Palma que heu impulsat la Crida per Palma. Perquè ho heu fet des de l'esquerra, des de baix, des de l'assemblearisme i entregant un munt d'hores militants. I això no és fàcil. Els projectes transformadors, els projectes rupturistes com el que avui
estem presentant aquí no és senzill militar-hi. Per tant, moltíssimes gràcies per ser-hi i moltíssimes gràcies per prendre partit i per voler recuperar Palma, com molt bé dieu. La nostra experiència és que és des dels barris i des dels pobles des on les persones ens involucrem en allò col·lectiu i podem millorar les nostres pròpies vides. I així ho vam voler fer l'octubre passat, l'octubre ja passat, del 17. Ens vam involucrar en xarxades amb un munt de complicitats per fer possible l'exercici dels nostres drets. I nosaltres creiem que aquesta lògica d'autoorganització, aquesta lògica desobedient, aquesta lògica de poble per exercir el dret a l'autodeterminació ha de ser la mateixa lògica que ens impulsi per exercir i per recuperar tots aquests drets que ens són negats contínuament per les polítiques d'austeritat imposades per Europa, però que a tot arreu els partits, tots els partits, des de la dreta més conservadora a aquests que s'anomenen esquerres, apliquen com els alumnes més avantatjats. El règim del 78 està en crisi, però podem veure de forma molt clara que vol regenerar-se des de dalt. El passat 28 d'abril, diumenge, potser ens vam treure un pes de sobre perquè aquest fantasma de l'extrema dreta semblava que no sumava per fer aquell trifachito, però no ens enganyem ni ens deixem meravellar perquè el Partit Socialista torni a governar a Espanya, perquè ja sabem de quin peu calça i quines són les polítiques que impulsa per a aquells que som dissidents i per a aquelles que el que volem és decidir-ho tot. Un exemple molt que pot semblar petit, però que és molt important. La nit del 28 d'abril l'IBEX 35 tancava les borses per primera vegada en verd després de molt de temps. Per tant, a les èlits econòmiques els agrada que hi hagi el Partit Socialista, perquè no importa si hi ha un Rajoy o un Sánchez al davant, perquè tots són el mateix. I permeteu-me que ho digui, el que volen i posen per davant són els interessos d'uns pocs i especialment la sagrada unitat d'Espanya. Dèiem que el règim del 78 està en crisi però que vol regenerar-se des de dalt perquè és des d'on té possibilitats de fer-ho. Però l'única escletxa per tombar-lo nosaltres considerem que és des de baix. És als pobles, és als barris, és des del moviment popular, però també des de les institucions municipals, malgrat les contradiccions que ja trobareu i que segur que us portaran molts de debats. A les institucions cal trencar amb els clientelismes, amb les xarxes de favor, amb la corrupció i amb la mala gestió. I la unitat popular, nosaltres pensem que és la millor fórmula per fer-ho. Candidatures transformadores i que tenen de forma molt clara uns principis ètics, uns valors que són els que primen en la nostra acció política. No venim aquí a fer carrera política. Estic segura, Manel, que no vols resoldre la teva vida presentant-te i fent de regidor a la ciutat de Palma, però sabem molt bé que n'hi ha molts altres que ho volen fer. I l'experiència que ja tenim al damunt ens explica, o podem us traslladar aquest aprenentatge, és que aquest treball des de la base, aquest treball assembleari, que a vegades pot semblar feixuc, que a vegades pot semblar poc àgil, que a vegades pot semblar que no dona resposta a les necessitats, no és així. Sinó que hem demostrat que tant estant a l'oposició com estant a govern, a ciutats petites o pobles petits o a ciutats molt grans, hem demostrat que podem posar, això que diem, la vida al centre. I què vol dir posar la vida al centre? Doncs veia el programa, posar la vida al centre és això, no només és una frase bonica. Vol dir que quan parlem de serveis públics, parlem de serveis 100% públics. Vol dir que quan parlem de, per exemple, les necessitats de dependència que tenen moltes famílies, cal que tots aquests serveis estiguin en mans públiques perquè són més transparents, perquè són més democràtiques i perquè arriben de forma universal per a tothom. I quan aquestes polítiques, especialment aquelles polítiques que tenen a veure amb la dependència, amb la cura, amb la salut, no són, allà on no arriben els serveis públics, qui arriba? Les dones. Les dones estem condemnades a arribar allà on no arriben els nostres serveis públics, perquè si no hi ha uns serveis públics i una sanitat del benestar que pugui donar resposta a les necessitats de la nostra gent gran, dels nostres infants,
de posar la vida al centre. Serem les dones que sempre renunciarem a la nostra vida i al nostre desenvolupament personal per poder tenir cura d'aquesta vida, especialment de la vida familiar. I això no pot ser, i els ajuntaments hi tenen molt a dir amb aquestes qüestions. I per això des de la CUP entenem aquestes eleccions com un nou escenari del combat entre les aspiracions de justícia social del poble i les aspiracions de llibertat. Un règim del 78 que està expressament dissenyat per impedir-les. Es tracta d'una oportunitat per continuar construint un contrapoder popular municipalista d'abast nacional. Una oportunitat per retornar als debats polítics i als àmbits de decisió al poble i al territori. I aquest objectiu ha de contribuir, alhora, a desplegar la unitat popular a la direcció de la construcció nacional dels països catalans, la transformació social i la defensa de la terra. Segur que heu sentit moltes vegades, ens heu sentit a la CUP dir que el municipalisme és el nostre ADN, que és la nostra essència, que és el nostre tret essencial. I això no vol dir que el nostre tret essencial sigui presentar mocions o sigui intentar apretar una mica cap aquí. No. Estar a les institucions no vol dir, és a dir, el municipalisme, perdó, no vol dir estar a les institucions. Vol dir ser capaços de teixir xarxes entre la institució i el carrer. Nosaltres entenem el municipalisme com una aposta estratègica per la construcció nacional, com deia, i la transformació social, que entronca de forma molt clara amb la tradició política i cultural de les classes populars dels països catalans, amb les seves expressions d'autoorganització popular, de base, centrades en el municipi i en l'entorn territorial més pròxim. Partim, doncs, del fet que representar significa presentar alguna cosa nova, o presentar una altra cosa que estava absent. Ens hauríem de preguntar què és allò que no existeix a les institucions o que ja ha estat absent durant massa temps. I aquí a l'Ajuntament de Palma hi manca una expressió radicalment democràtica, abans deien radicalment lliure, que no depengui de ningú, alternativa, rupturista, i n'estic segura que la Crida per Palma representa fantàsticament aquesta cosa nova, aquesta cosa que ha estat absent durant massa temps en aquestes institucions. Us mereixeu a Palma que la crida entri amb força en aquest Ajuntament. Després de dècades de polítiques antisocials del Partit Popular i la poca capacitat de l'anomenada esquerra de capgirar el model caduc de la ciutat, d'aquesta ciutat aparador, cal una veu crítica a l'Ajuntament de Palma, una alternativa necessària per fer aquest gir de 180 graus que voleu fer i que sigui el gir que les veïnes es mereixen i que necessiten. Capgirar la ciutat per fer-la habitable, per fer accessible l'habitatge, per democratitzar els serveis públics. Moltes vegades m'agrada dir que volem uns serveis públics sense ànim de lucre. No pot ser que la sanitat o l'educació donin beneficis a uns pocs. Volem uns serveis públics amb ànim de vida, per garantir el pa, el sostre i el treball. 3 elements bàsics per la vida que a dia d'avui no estan garantits. Jo soc de l'Empordà, i moltes vegades, ens agrada pensar-nos com una petita illa i tenim moltes coses en comú perquè estem veient com la voràgine del totxo, com hem vist, com la voràgine del totxo, com la voràgine constructiva, com la voràgine del turisme ens atrapa, ens trinxa el territori d'una banda i ens precaritza les nostres vides. Quan expliqueu això, us diran, quan parleu de decreixement turístic, que porteu molt de temps ja fent-ho molt aquí a Palma, us diran, hosti, sense turisme, de què viurem? Doncs és una responsabilitat de les administracions públiques pensar en això. No és responsabilitat de les empreses privades, no és responsabilitat de BSC aquí, és responsabilitat dels espais públics, de les administracions públiques, de totes i cada una d'elles, pensar de què viurem quan aconseguim que aquest turisme que ho trinxa tot marxi de les nostres vides. Deia, porteu temps fent aquesta feina i ara toca fer-la des de l'Ajuntament, des del feminisme, des de l'ecologisme, des de l'antiracisme i des de l'antifeixisme. Construir des de la unitat popular aquesta alternativa. I repeteixo, quan es fa amb aquest entusiasme, amb aquesta empenta, estic convençuda que serà un èxit. Seguim l'exemple radical i compromès de les que ens han precedit i de les que són memòria i són exemple. Per l'Aurora Picornell i totes les Roges del Molinar, per l'Emili Darder, per en Macià Manera, per en Guillem de Fac,
per les milicianes afusellades a Mallorca i amb la determinació i perseverança de l'Assemblea de Docents o de la ciutat per a qui l'habiten, organitzeu-vos al voltant de les reivindicacions àmpliament compartides. Defensem-nos com a dones treballadores, teixint xarxes indestructibles de resistència popular, pel dret a l'habitatge, per la sanitat pública, per unes condicions laborals dignes, per la socialització dels treballs de cura i per l'autodeterminació. I acabo dient que volem amb el tònic a casa. Visca la terra! Escoltant les paraules de Natàlia, és ben cert que ens calen projectes valents com els que ha compartit amb nosaltres avui. Projectes que construeixin ponts per decidir aspectes tan importants com el model energètic, urbanístic, d'habitatge i espais públics. Moltes gràcies, Natàlia, per la teva participació. Hem arribat a la recta final d'aquest acte. Hem pogut gaudir escoltant totes les intervencions que han servit per desgranar el projecte de Crida i per establir complicitats amb altres candidatures municipalistes de Mallorca i del Principat. Ha estat un plaer compartir tot això amb vosaltres, amb elles, i per suposat ha estat fonamental comptar amb la vostra assistència. Avui, el primer acte de la campanya. Esperam que hagueu gaudit com nosaltres d'aquesta trobada i haver pogut traslladar-vos la nostra il·lusió per fer de Palma una ciutat més justa i millor. Finalment, per tancar l'acte, escoltarem les paraules del cap de llista de la Crida per Palma, Manel Domènech. Bon dia tot el dia i gràcies per fer-nos costat en aquest tret de sortida de la cursa que mos ha d'arribar a entrar a cort. Ens han fet creure que la política és una cosa d'experts, de gent que sap molt i que resoldrà els nostres problemes des dels despatxos. Nosaltres hem vengut, entre altres coses, per combatre això, convençudes que les resoldrem nosaltres per nosaltres mateixos. Les persones que ens despertam els dematins per anar a treballar, que ens costa arribar a final de mes, que vivim modestament amb allò que tenim, i no aquells que creuen poder-ho fer des dels despatxos tancats, es diguin d'esquerres o es diguin de dretes. No som polítics professionals. Som gent corrent que vol fer política. De fet, en la majoria dels casos, som persones que fa anys que venim fent política, des d'allà on és més sana i real, des del carrer. Perquè som les que no van voler guardar les camisetes verdes. Som les veïnades de Can Munt, de Peregrau, de Sant Jordi, de Son Sardina. Som les de la vaga de totes. Som les que volem veure sa feixina esbocada. Som les que no volem més asfalt a Mallorca i deim autopista mai. Amb el cap ben centrat en allò d'on som i d'on venim, hem vengut preparant la Crida per Palma.
per ampliar la nostra capacitat de fer política, per fer arribar a la institució municipal aquest lloc del qual ens han anat fent fora. Per recuperar-ho i amb el cap i el cor al carrer recuperarem Palma. Des de l'honestedat, l'assemblearisme, el treball de base. Anem a cort perquè volem fer política, però no volem viure de la política. I aquesta ha de ser una màxima que guiï la nostra acció política quotidiana. Els anys del neoliberalisme salvatge, agreujats per la crisi capitalista que estem travessant, han anat provocant un buidatge d'allò públic. Això no solament es fa palès en la privatització dels béns, serveis i espais públics, sinó també amb una concepció perversa que fa que allò públic es consideri no de totes, sinó que es considera de ningú. En aquest context, es fa més necessari que mai iniciar processos que esdevinguin un dic de contenció al neoliberalisme i facin apostes decidides i valentes en defensa de l'avenç dels nostres serveis públics amb la voluntat de fer-los més col·lectius i participats, amb una aposta ferma per la gestió pública dels serveis, recuperant i municipalitzant tots aquells que estiguin privatitzats. I per poder fer aquestes polítiques, la Crida per Palma és l'única garantia per no acabar venuts al lliure mercat, com pretenia el Trifacito, o com podria fer l'esquerra poca vergonya liderada pel PSOE del 155 i també de la reforma constitucional del 135. No oblidem que ara fan passar aquesta izquierda que va fer que el pagament del deute als bancs passés davant totes les coses reformant la Constitució. Polítiques públiques fortes perquè són garantia de justícia social. I què vol dir fer polítiques públiques fortes? No permetre ni una privatització, perquè és una mentida àmpliament demostrada que les externalitzacions siguin més eficients. Solament són més eficients per qui té la concessió, que omple les butxaques a costa dels treballadors i dels diners públics. Per tant, cap més privatització i avançar cap a la municipalització de tots els serveis fins a arribar a la privatització zero. Polítiques públiques també és mobilitat, més transport públic i menys vehicles privats. I això no pot ser tan sols un lema. Estem fartes de veure els carrers de Palma col·lapsats pels cotxes. Per tant, cal fer apostes decidides, com ara restringir l'entrada de vehicles a determinades zones de Palma
impulsar aparcaments perifèrics dissuasoris i peatges de descongestió. I polítiques públiques també respecte a l'espai públic, que, pel que sembla, l'han venut a guiris i restauradors. Per això derogarem l'actual ordenança de terrasses i n'impulsarem una de nova, respectuosa a les persones i encaminada al decreixement turístic. En definitiva, polítiques públiques que fiquin les persones al centre, apostant per la recuperació de l'espai públic, la municipalització del Palau de Marivent, repensant el Peri de Sant Busquet, fent-ne un de nou, incorporant el procés participatiu dels joves arquitectes i traspassant els equipaments del Ministeri de Defensa a la ciutat. Totes aquestes mesures i propostes en les que pretenem irrompre acord, que per cert han quedat recollides en aquest programa electoral que podeu consultar en acabar i que posarem a la vostra disposició a les xarxes, es fonamenten en el municipalisme com a forma d'entendre la política, en la descentralització del poder i en la participació directa de les persones en la presa de decisions. Així, i solament així, entenem que es poden iniciar processos de recuperació i conquesta de sobiranies, que en lo general representen la possibilitat de decidir aspectes tan importants com el nostre model energètic, l'urbanisme, l'habitatge, l'espai públic, com ens alimentem, com volem ser governats. I es concreten en coses molt bàsiques i prioritàries, com ara poder decidir un salari mínim a ciutat de 1.400 euros, com proposam nosaltres, i com implantarem inicialment els treballadors públics i de les empreses contractades per l'Ajuntament. O com ara la municipalització del port i de l'aeroport, que són infraestructures estratègiques que han de poder gestionar per tenir les claus d'entrada a Can Nostra, amb la resta de municipis dels Països Catalans, amb qui proposam treballar conjuntament amb una xarxa municipalista dels Països Catalans. Demà serem presents a Sabadell, convidat per la CUP, a la presentació de candidatures municipalistes d'arreu de tots els Països Catalans. Tot plegat, a la vista posada, també establir un marc de relacions amb els diferents pobles de la Mediterrània. Aquest 26 de maig tenim l'oportunitat de votar un projecte polític que ens representa. Tenim l'oportunitat, per fi, de no votar amb el nas tapat, com vàrem fer dia 28 d'abril. Anirem a votar amb tota la il·lusió i l'entusiasme per capgirar el model que ha apuntalat l'esquerra acomplexada i asfaltadora, perquè som la garantia contra l'extrema dreta
i la dreta extrema, i perquè som la possibilitat de construir vides dignes. Aquest 26 de maig i romprem acord amb força. Aquest 26 de maig començarem a capgirar Palma. Recuperem Palma i visca Mallorca.